I una altra de les notícies i de les imatges del dia, el Garraf ha traslladat avui la seva mobilització en defensa de l'escola pública al Departament d'Educació a Barcelona en una jornada que a la comarca és avui de vaga educativa. Una mobilització que s'ha liderat especialment des de Sant Pere de Ribes, on les escoles Riera i Santa Eulàlia perdran l'any que ve una línia d'infantil 3 cadascuna i es quedaran amb una sola línia d'accés escolar. A la comarca del Garraf també hi ha previst el tancament d'una línia de primer d'ESO a l'Institut Cubelles, però el seguiment de la vaga, que hi havia convocada a nivell comarcal, ha estat molt baix fora de les dues escoles ribetanes. Desenes de membres de la comunitat educativa del Garraf, però, s'han manifestat aquest matí davant el departament pel tancament d'aquestes línies d'infantil. El sindicat CGT denuncia que això farà augmentar les ràtios en els següents cursos i que el tancament de línies ve acompanyat d'una reducció de professorat. Continuen així la lluita per aturar els tancaments de línies públiques que el Departament d'Educació ha planificat pel curs vinent. Aquest passat cap de setmana ja van convocar una tancada dins l'escola i la setmana passada van implicar una vuitantena d'escoles públiques de tot el Garraf i el Penedès a traslladar personalment a la consellera d'Educació la seva situació, diuen, d'emergència educativa. Les professionals d'educació i les famílies exigeixen que s'aprofiti la baixada de natalitat per reduir ràtios, una demanda que la comunitat educativa fa dècades que reclama. Mira, venim a educació perquè ja diem prou de que no deixin de fer malbé l'educació pública, diem prou de que se l'estiguin carregant, de que cada vegada ens demanin més coses al mestre i ells donin més, diem prou a que no ens donen recursos, diem prou a que els infants continuïn patint la mala gestió que es fa des del departament. Vam demanar al Departament d'Educació doncs, reunions, explicacions, ja que davant de premsa van dir per activa i per passiva que aprofitarien la davallada de la natalitat per reduir les ràtios i així acaba amb una demanda històrica dels docents i de la comunitat educativa, però lluny de fer això ens vam trobar que tancaven línies mantenint unes ràtios altes. Avui l'entrada dels alumnes a l'escola Riera de Ribes ha estat especialment tranquil·la, amb molts menys alumnes del que és habitual, mentre una part del seu professorat s'ha concentrat durant uns minuts davant el centre des d'on s'ha desplaçat fins a Barcelona per participar de la mobilització educativa convocada per avui. Dins l'escola, només 70 alumnes dels 422 que té el centre han anat avui a classe amb els 4 professors que marcaven els serveis mínims. El 87% de la plantilla docent de l'escola Riera de Ribes ha secundat la vaga. La setmana passada va ser el mateix claustre de l'escola el que va convocar l'aturada al centre, mentre el sindicat CGT la va fer extensiva a la resta d'escoles públiques del Garraf. Per això, pràcticament totes les aules avui han quedat buides, sense l'activitat diària habitual, en una jornada de protesta contra la supressió de línies d'infantil 3 previstes per al proper curs escolar, entre elles les dues que perdrà Sant Pere de Ribes. Una a l'escola Santa Eulàlia de les Roquetes i l'altra al mateix centre ribetà, que amb la jornada d'avui ha volgut dir prou. És per la dignitat dels alumnes i també per la dignitat dels mestres i de les famílies. Amb el tema del decret d'inclusió que s'ha d'aplicar, està comprovadíssim que una baixa ràtio ajuda a la implementació d'aquest decret d'inclusió i és el que nosaltres ens estem fent sentir en aquest aspecte. L'escola no comparteix els criteris amb els que el Departament d'Educació ha planificat el proper curs i assegura que aprofita la baixada de natalitat per eliminar línies amb arguments només numèrics, en comptes d'optar per mantenir ràtios baixes i millorar la qualitat educativa a les aules. Les mestres que estem a les escoles sabem quant de complexa és i també sabem que és una oportunitat. Per això hi creiem en una comarca inclusiva, perquè entenem la diferència com una oportunitat d'aprendre i volem seguir sent comarca inclusiva, però necessitem els recursos i necessitem que se'ns tingui en compte i que tinguin en compte els nostres alumnes i les famílies. El professorat es mostra agraït amb l'actitud de les famílies que han donat suport a la mobilització tant a la d'avui, no portant majoritàriament els fills a l'escola, com a la tancada del passat cap de setmana, una mobilització que es dona encara dins el període de preinscripcions escolars per al proper curs.